En principi, cap dels dos fitxatges del mercat d'hivern del Nàstic no s'estrenaran al camp del Rayo en el primer partit de l'any. César Arzo encara espera l'arribada del transfer, mentre Javi Matilla està completant la seva adaptació i guanyant to físic per poder competir. Rodri demana paciència i afronta el primer duel de l'any amb les mateixes cares que, després d'una bona reacció, van tancar l'any amb dues derrotes consecutives que van deixar males sensacions. Pel tècnic, l'equip ja ha demostrat la seva capacitat per competir a qualsevol camp i inclou el del quart classificat a la taula, 14 punts per sobre el Nàstic, obligat a guanyar per no caure a la zona de descens. Yo creo que el equipo, con los jugadores que estamos, es un equipo que puede competir donde sea y que puede ganar partidos. En ese sentido, no estoy todo el día tocando la puerta de la Secretaría Técnica por si llegan los fichajes. Con los que estamos hemos ganado en campos importantes y podemos seguir haciéndolo. El Rayo es mostra sòlid al seu camp i ha guanyat els últims 3 partits que hi ha jugat i ha sumat 20 dels últims 24 punts que hi ha disputat. Però això són només estadístiques. Rodri és conscient que la dinàmica dels madrilenys apunta cap a dalt, però confia en la seva recepta per tornar amb un resultat positiu. Equilibri, sobrietat defensiva i possessió de pilota. Nosotros lo que vamos a intentar es ser lo más equilibrados posibles. Llevamos mucho tiempo trabajando, tres meses y medio trabajando en esto, y creo que ya es el momento en que todo ese trabajo termine en culminarse, donde podamos hacer un buen partido defensivamente, donde le cueste al Rayo pues encontrar situaciones favorables para someternos con balón, y donde cuando nosotros tengamos el balón seamos capaces de tener un porcentaje alto de possessió de valor. Ja no hi serà en aquest partit el migcampista Wilfred Saibo, que ha firmat la rescissió de contracte amb el club grana, convertint-se, després d'Álvaro Bustos, en la segona sortida del Nàstic durant aquest mercat d'hivern. El Nàstic espera trobar el seu regal de Reis a Vallecas en un duel complicat que s'iniciarà a les 6 de la tarda.